La historiografia espanyola ha considerat que la revolució industrial a Espanya va ser un fracàs. Aquesta és la tesi de l'obra clàssica de l'historiador de l'economia Jordi Nadal, El fracaso de la revolución industrial en Espanya. Actualment, els historiadors econòmics pensen que el creixement industrial fou un procés més lent que el d'altres països amb un desenvolupament regional divers. Tot i així, no marquen arguments per qualificar d'un fracàs la revolució industrial espanyola a mitjan de segle XIX. Espanya, al 1900, era encara un país agrari en el que la principal activitat econòmica i laboral era el sector primari, que ocupava 2/3 parts de la població. Quins foren els obstacles a la industrialització d'Espanya durant el segle XIX? En primer lloc, la manca suficient de matèries primeres i recursos energètics. La indústria tèxtil havia d'importar el cotó, la maquinària i el combustible de les màquines de vapor, el carbó, de l'estranger. La manca de recursos energètics suficients és evident si comparem la situació espanyola amb l'anglesa o francesa, amb uns rius amb cabals més constants i abundants per nodrir l'energia hidràulica i una mineria del carbó que aprofitava l'extracció de jaciments i vetes amb més poder calorífic i blocs més grans que cremen millor i fan rendir més eficientment les màquines de vapor, el motor per excel·lència de les fàbriques i de la indústria a mitjan segle XIX. En segon lloc, les dificultats de comunicació i de transport que ofereix la difícil orografia de la península Ibèrica. Espanya és el segon país més muntanyenc d'Europa, després de Suïssa. El desenvolupament de la xarxa de comunicacions terrestre per carretera o ferrocarril va requerir inversions molt més elevades que en la resta de països del seu entorn. Tampoc hi ha una xarxa de canals i cursos fluvials navegables comparable a la de la Gran Bretanya, França, Bèlgica o Alemanya. La construcció de la xarxa de ferrocarril, amb una estructura centralista i radial en mans de moltes companyies ferroviàries, dificultava el transport de mercaderies i matèries primeres. La indústria catalana, malgrat l'explotació de les mines de carbó o hulla d'Astúries des de mitjan de segle XIX, consumia el carbó britànic o d'hulla de Cardiff, importat en vaixells fins al port de Barcelona. Fins al 1892 no va arribar a Barcelona el carbó asturià i ho va fer en vaixell, no en ferrocarril. En tercer lloc, l'endarreriment del sector agrari espanyol i la pobresa dels camperols no garantia una demanda de consum del mercat interior suficient per a un desenvolupament industrial generalitzat. Només els anys de bones collites garantien una demanda elevada de consum d'articles industrials. El mercat interior espanyol era molt estret i la demanda depenia de l'abundat de l'any agrícola. En quart lloc, mancaven capitals per invertir en la indústria. A primers de segle XX no hi havia cap banc espanyol que estigués dedicat al crèdit industrial. Les empreses s'havien de finançar la compra de matèries primeres, la producció i la venda posterior amb els seus recursos monetaris. La raó estava en el rendiment mitjà dels beneficis industrials, un 6% anual, davant el rendiment del deute públic de l'Estat, que oferia el 4 i el 5% d'interès anual sense els riscos de les inversions industrials. El negoci del deute públic constituïa el 99% de l'activitat dels bancs espanyols fins al 1905. En cinquè lloc, la posició perifèrica d'Espanya respecte als principals països industrials d'Europa incrementava els costos de transport, dificultava l'arribada de les innovacions tecnològiques i encaria la compra de maquinària i patents industrials. Tot plegat, incrementava els costos de producció de la indústria espanyola, poc competitiva
davant la indústria estrangera. Aquesta falta de competitivitat internacional va provocar la reivindicació de polítiques comercials proteccionistes que apliquessin arancells o impostos de duanes a les mercaderies estrangeres per protegir la producció nacional. Però, malgrat el fracàs de la revolució industrial a nivell espanyol, sí que es va produir una industrialització exitosa en determinats focus regionals: Catalunya, Astúries i País Basc. Els dos sectors industrials que lideraren la revolució industrial britànica, el tèxtil i la siderúrgia, es desenvoluparen a Espanya a nivell regional. Des de finals del segle XVIII, Catalunya es convertia en el principal focus de desenvolupament de la indústria tèxtil. Durant la segona meitat del segle XIX, Astúries, primer, i el País Basc, després, es convertiren en els grans focus regionals de la indústria siderúrgica espanyola. Però més enllà del tèxtil, Catalunya, el 1900, s'havia convertit en la fàbrica d'Espanya, en el principal centre de producció industrial de béns de consum, amb una important diversificació sectorial que es va incrementar en la segona dècada del segle XX i que incloïa la indústria elèctrica, la química i l'automobilística. Catalunya, la fàbrica d'Espanya. Els orígens de la industrialització catalana es troben en l'èxit de l'estampació d'indianes a finals del segle XVIII. Les indianes eren teixits de cotó estampats amb motius florals i vegetals de colors vius que imitaven la roba fabricada pels teixidors a mans de l'Índia. Els britànics els copiaren i començaren a mecanitzar la seva producció. A Catalunya, majorment es comprava la roba de cotó a l'estranger i s'estampava amb dissenys punters i ben acolorits que generaven importants beneficis. Tot i que a finals del segle XVIII, algunes fàbriques d'indianes també teixien la seva roba de cotó. Barcelona era un dels 3 principals centres europeus de fabricació d'indianes. Llavors, s'introduiran les primeres màquines de filar angleses i l'energia hidràulica com a força motriu de les primeres fàbriques. Aquest procés, interromput per la Guerra del Francès, 1808-1814, va continuar a la dècada de 1820 i 1830. Les primeres fàbriques de filats i teixits de cotó mecanitzades s'instal·laren a peu dels rius catalans. A primers de segle XIX, arribaren les primeres màquines de filar angleses del tipus Mulgeni, precedent de les més modernes salfactines. El 1832 es va instal·lar la primera màquina de vapor a la fàbrica Bonaplata de Barcelona. La difusió del vapor com a energia motora de les fàbriques tèxtils catalanes va significar una ràpida mecanització de la indústria, amb la introducció dels telers mecànics i la mecanització total de la filatura vers 1861 amb les modernes màquines salfactines importades d'Anglaterra. Si el 1807 la majoria de màquines de filar eren bergadanes catalanes de tipus manual que tingueren un màxim de 120 fusos, al 1861 la immensa majoria de màquines de filar eren salfactines totalment automatitzades de 300, 500, 600 i fins i tot 1.000 fusos, mogudes per la força del vapor. L'energia del vapor va desplaçar des de 1840 l'energia hidràulica com força motora de la indústria tèxtil cotonera. Les fàbriques es desplaçaren de les conques fluvials del Llobregat i del Ter a Barcelona i al seu pla. El vapor, o fàbrica urbana de filats i teixits de cotó, totalment mecanitzada amb salfactines i telers mecànics moguts per l'energia de la màquina de vapor, que feia servir carbó britànic o hulla de Cardiff, es va convertir en el model fabril de la indústria catalana. Al 1847 es fundava la primera societat anònima o companyia per accions del tèxtil cotoner, l'Espanya Industrial S.A., que inaugurà a Sants, Barcelona, la fàbrica més gran d'Espanya amb salfactines de filar, telers mecànics
i màquina de vapor comprats a la Gran Bretanya, i que a més també tenyia i estampava la roba de cotó en procediments mecànics. La majoria de vapors o fàbriques urbanes adoptaren tant l'arquitectura industrial de tipus manchesterià com la maquinària anglesa. La indústria cotonera catalana, vers 1860, era moderna tecnològicament, que no pas competitiva amb la britànica. Es concentrava a Barcelona i a les seves rodalies, on el ferrocarril i el port de Barcelona permetien obtenir carbó britànic per les màquines de vapor. L'afant de cotó, provocada per la Guerra de Secessió nord-americana, 1861-1865, va interrompre el subministre de cotó provinent de Nova Orleans i els preus de la matèria primera s'elevaren produint la forta crisi industrial. Una comissió parlamentària espanyola, entre 1865 i 1866, va estudiar els costos de la indústria espanyola i la necessitat de protegir amb arancels la indústria nacional, majorment el tèxtil i la siderúrgia. Els alts costos de producció de la indústria cotonera provocaren que a partir de 1870 el creixement industrial del tèxtil cotoner es fes a peu dels rius Llobregat i Ter sota el model fabril de colònia industrial. Ara, les indústries de Barcelona i les seves rodalies tancaven i s'obrien de noves a peu dels rius de la muntanya catalana que aprofitaven l'energia hidràulica per moure les fàbriques i un nou motor hidràulic més eficient, la turbina. L'energia hidràulica permetia estalviar en part els elevats costos energètics del carbó, combustible de les màquines de vapor, tot i que moltes fàbriques de riu en tenien per quan el riu baixava sec. Però l'èxit de la localització industrial als rius catalans estava en l'aplicació del model fabril de colònia industrial. Els habitatges dels treballadors i els seus serveis, botiga, cafè, teatre, església i escola, es situaven al costat de la fàbrica, a peu del riu, enmig del camp, lluny dels pobles de les rodalies. L'empresari pagava salaris més baixos i feia treballar jornades laborals més llargues que, juntament amb l'estalvi energètic, reduïen costos de producció i feien competitiva la indústria cotonera de filats i teixits. De fet, el 1887, l'Espanya industrial, la primera empresa cotonera catalana, va estar a punt de traslladar la seva fàbrica de filats i teixits a una colònia industrial. Durant la dècada de 1880 s'havia mecanitzat el tissatge manual i la indústria llanera. El subsector tèxtil llaner era el segon en importància a Espanya i es concentrava a Catalunya, en la comarca del Vallès Occidental, en les veïnes ciutats de Sabadell i Terrassa, que representaven al 1900 les 2/3 parts del subsector espanyol. En conjunt, al 1900, el cotó, la llana i altres especialitats tèxtils a Catalunya representaven el 82% de la producció tèxtil espanyola. Però la indústria catalana no només era el sector tèxtil. Així, Catalunya concentrava el 38% de la producció industrial espanyola i a l'inici del segle XX experimentant un important procés de diversificació industrial. No només concentrava una tercera part de la producció metal·lúrgica, química, paperera, pelletera i de la fusta i suro, sinó que també fou pionera en la indústria elèctrica, automobilística, petroliera i de l'aviació. Catalunya era la fàbrica d'Espanya.